La soledat esfonsada en els ulls sempre pintats d'aquell pintor ocult, sempre ignorat, un poeta, un estrany d'una fosca ciutat, ciutat on ser ermitans i estar sempre cercant amistat, uns companys a qui poder confiar, tots aquells fils cap d'anys a on sempre arribar. Bé, ja començam per puntuals. Benvinguts a tots, gràcies per ser aquí. Benvinguts a la presentació d'aquest darrer llibre de Miquel Gómez Tresví, Diari d'un home sol, que l'ha publicat amb Llibres del segle. Avui és el Dia Internacional dels Arxius i per això vam pensar que programar aquesta activitat dins d'aquest programa, la Llibre dels Arxius, tenia sentit, ho vam pensar en els treballadors de l'arxiu municipal i la setmana passada ja vam fer un acte relacionat amb aquest programa, va ser formada per les famílies de Vitali Morera, va ser de Pere Perelló, amb la Palleres i de Carina Domesté, i avui farem aquesta presentació d'aquesta darrera obra que també és un home que també ha fet historiador i a les seves obres també hi ha aquesta part de reivindicació de la memòria. Per tant, també en primer lloc, com segon s'assassi ara, voldria agrair sincerament a Miquel Gómez Tresví per haver volgut venir aquí a la Pobla d'aquesta presentació i per la disponibilitat que mostra sempre davant qualsevol aspecte relacionat amb la Pobla i amb la Pobla. En Miquel també és una trajectòria llarga. La setmana passada vam llegir una notícia a l'última hora on ens feia una entrevista, i explicava que des dels 14 anys ja escrivia novel·les i per tant és un autor que podem dir que ha dedicat tota la vida a la literatura i va arribar a través de la lectura i va entrar en aquest món d'una manera natural i també explicava que entén la professió de l'escriptor com una professió qualsevol, que no li dona aquest valor de superioritat o la mística que podríem pensar de vegades quan parlam d'escriptors. I justament amb aquesta actitud ha dedicat molts anys cada dia a escriure, com una jornada de Miquel s'ha dedicat a escriure. Però això sí, sempre ho ha fet amb una voluntat política a través de l'escriptura. Sempre ha tingut una relació molt estreta amb la Pobla, l'any 2016 va haver aconseguir l'escut d'or, amb l'homenatge a la seva trajectòria i també va rebre el premi de l'Estat de Ballester l'any 2009. Des de la dècada dels 70 ha publicat més de 60 llibres, pràcticament de tots els gèneres, ha escrit narrativa, poesia, teatre, memòries, novel·la, assaig, ha estat traduït a nombroses llengües i també ha guanyat molts dels premis literaris més prestigiosos de la nostra terra i de la nostra llengua. I també ha publicat molts articles de premsa com de història, de política i de literatura. Avui ens ve a presentar aquest diari d'un home sol, ens el proposaran Sandró i en Cecili, i és un llibre de relats com és la ficció, molts amb tots autobiogràfics, també de memòria, i recupera temes, com moltes de les seves obres, que han anat apareixent, que li interessen i que mescla temes d'història i que mescla la seva realitat. Segur que m'ho farà moltes ganes de llegir-lo, enhorabona pel llibre, per la feina i per la trajectòria. Gràcies. Bon dia tinguem. Estic molt content de tornar a trobar-me aquí, a la Pobla, i, sobretot, també acompanyat de Tom Valdros, més de 20 persones que som aquí. He vingut amb moltes ganes d'acompanyar en Miquel Gómez Tresví. Primer perquè som molt amics, des de fa
molt de temps enrere. Els qui no ho coneixeu em diuen Cecili, Boada, Ramis. El llinatge primer, una mica estrany, Boada, perquè ve de Guinea Equatorial. Són fills primer de que va venir a l'any 29. I ma mare era de Guiana, vol dir que una cama guianyera i una altra cama guineana. Però a banda d'això, amb en Miquel, abans que vivim a la mateixa zona de Palma i des de fa molt d'anys ens relacionam i ens apreciam. Quan me va dir que l'acompanyava a presentar aquest llibre, el primer de tot li vaig demanar quins llibres, de què es tracta, i me va oferir aquest exemplar, que el vaig llegir amb molt de gust, perquè crec que diu coses superinteressantíssimes i que m'hauran d'agradar a tots. Crec que m'hauran d'agradar. És un llibre que m'encanta perquè me'l dedica amb unes parauletes senzilles. El Cecili Boada diu: lluitador exemplar. Clar, a mi m'encanta el tracte de lluitador. No tant exemplar perquè no crec que hagi de donar ni hagi de donar exemple a ningú. Però sí que m'ha agradat sempre lluitar. Lluitar per un món millor, lluitar perquè la gent visqui millor, lluitar perquè Mallorca sigui millor, lluitar perquè hi hagi més cultura entre nosaltres. M'ha encantat veure, m'apareix que el dimecres, si no vaig errat, l'he vist, si no valda, i el Ferrut, perímetres apareixent, anunciant un nou centre escolar a la Pobla, molt bo que vagi en augment en centres d'educació, en centres de cultura. Crec que el poble fa precisament de base d'augmentar-se. Això també m'agrada, estic content, que m'ho hagi presentat la regidora de Cultura, Catalina Serra. No és la primera vegada també que assistim a actes com aquest i per això jo us vull agrair que hàgiu volgut i que m'ho escolteu una estoneta. Jo miraré de ser breu perquè, clar, no m'ho veig a presentar a mi. Veig a presentar els qui presentarà el llibre, que et fan la escritura. Però vosaltres me direu que m'hauràs de venir a dir tu a nosaltres, que som poblers, sobre el Miquel López Crespí. Tu que ets molt passat i que no coneixeu més que tu, vostre nom t'entendré a parlar de Miquel López Crespí. Si no, la conferència serà dir dues parauletes sobre les impressions que m'ha fet a mi la lectura d'aquest llibre. Se tracta Diari d'un home sol. Se tracta d'un llibre escrit per Miquel López Crespí. Se tracta d'un llibre que té una portada, allà on se veu un home sol. Se tracta d'un llibre publicat per Llibres de Segre. A mi m'ha arribat recent sortit d'impremta, dia 21 de febrer d'enguany. Cau de les meves mans aquest llibre i veig, i m'encanta, que rep el suport de l'Ajuntament de Pobla i aconsegueix fer part d'una col·lecció que se diu Que us diré. Figura amb el número 61 de l'editorial Llibres del Segre. L'ha publicat el mes de gener, per tant, a mi m'arriba una més ara després. Veig que té 127 pàgines i té una taula, al final, que conté 11 capítols o relats. Des del meu punt de vista, molt bo,
perquè cadascun d'aquests relats, cadascun d'aquests capítols, no passes 16 pàgines. Se fa llegir. Un pot llegir un capítol de nosaltres cada dia seguits i s'entretén de manera. Diari d'un home sol és el primer relat. El títol que dona és el primer relat. Diari d'un home sol. I encapçala aquesta col·lecció. Fa al·lusió al fet que l'autor, com ara el ciutadà de Palma, ha de viure que ha ficat en un món que està pastifat per guerres, per males notícies, que surten per la tele i que aclaparen la població, i ell també, l'autor també. Té un altre capítol, un altre relat, que també m'ha cridat l'atenció, perquè du per títol Vermell de cirera als llavis. Vermell de cirera als llavis. Aquí jo voldria remarcar que aquests 10-11 capítols duen uns títols bons de recordar. I escolta-ho també. Un és el llibre, l'altre és Lídia, l'altre és el somni, la pel·lícula d'aquesta nit, Memòria d'un temps, Don Felip, Fidels seguidors de l'Estat, La Cambra dels 15 i El TAP. Tots plegats conformen el conjunt d'aquesta taula que vos he dit. Com que només he volgut acompanyar Miquel López Crespí en la presentació del llibre, com vaig veure que figurava també el seu web de l'Ajuntament, m'ha encantat aquesta formulació, aquesta expressió, acompanyar el seu autor, la presentació del seu llibre. Llibre preparat una sèrie de preguntes perquè el Miquel, com a bon escriptor, com a bon amant de les lletres, els mos podria anar responent. Està clar que si després d'aquestes preguntes qualcú hi vol fer qualque altra, cap problema. No pareix. A veure, Miquel, entre molts d'altres, tu ja has publicat 15, no, 1, 2, 3, 4, 5, 15 llibres de narracions aquests darrers 50 anys. En mig segle, presentar 15 llibres de narracions no ho pot dir tothom. A més de la teva aportació al teatre, a la poesia, a la novel·la o a l'assaig. M'agradaria, jo crec que a la gent que ha dit que m'agradaria, de on te surt aquesta dèria literària teva que tens? Bé, hola. Recordava que, com a bon poblet, me vaig criar en una família que va molta feina amb les patates i les mongetes. I això de fer molta feina m'ha quedat el poblet, no? Som uns homes que donen més faners de Mallorca. Bé, com ve s'escriure? Hi havia coses familiars, no? Mon pare va venir a la península amb els carregaments de processaments republicans dels anys 40, va estar tancat a Can de Robí i bé, al final no li va anar, era un home culte, llegia, i jo crec que se me va anar contagiant això de la literatura i quan ja era un menut ja cada vegada en sortir de la graduada anava aquí a la biblioteca a llegir llibres infantils i te veus, no? Pues me ve molt de petit, això, d'escriure. Amb els anys he fet diferents oficis, ho tenc de dir. Per aquestes circumstàncies jo vaig haver d'ajudar mon pare en el taller de cotxes, amb el meu tio. Aquí a la Pobla teníem un local llogat a Can Ripon, a la plaça del Mercat, que on pintava. I després, bueno,
fi, de fet, quan començava l'estiu, ara que començava l'estiu, un pare meu tio pintava tot això, els poblets de la vida potença del polígon, en fi, jo pasturava per allà, però sempre llegia que el futbol a l'escola no m'anava, quan els amics jugaven al futbol, que llegia TV a un racó, i a vegades m'empipaven perquè me'ls llevaven i volia dir això no hi veia mai. Aleshores me ve d'aquí. Els oficis que he fet són molts, si no he fixat molts escriptors, han tingut diverses... Quan estàs enverinat per la literatura, llavors te fa, es plana, si no s'escriure. Jo crec que vaig néixer enverinat a la literatura. Vaig començar amb mon pare, treballant d'estudent, que feia de senyor, perquè jo m'encarregava també de la pintura, anar a cobrar les factures o coses d'aquestes. I després ja quan me vaig fer moltes coses, vaig estar molt anys empleat a la llibreria Logos, al carrer Mestre de Rondella, vaig estar en altra llibreria, de vidre, després vaig fer de lineant una temporada, també un parell d'anys amb una cooperativa de progressistes que hi havia en el carrer de Guadalajara Catedral, ara no recordo. Aleshores, el problema és que jo tot això no m'acabava de satisfer. Jo no sabia que això d'esvair funcionava fort. A més, aquí teníem un exemple, que era el Sandra. Aquí, quan som menuts, que pasturant per la plaça, ja estem subscrits a nostres a la revista Bibliotecària, que havia un Alexandre, no? Aleshores, contacte amb la literatura, xerrades amb l'Alexandre quan tenen menuts, bé, tot això va congriant un desig d'escriure. I la cosa se va anar concretant al final dels 60 i 1970, quan ja vaig feina a llibreria Logos, que està, com això, el Palma, de vora de la Rambla i a dues passes de lo que hi havia el diari de Mallorca, que estava just a vora. Venien els periodistes del diari de Mallorca i me van convidar a escriure articles. Jo recordo que el primer que vaig escriure era l'any 69 i se deia el compromiso político del escritor. Mira, ja de jovenet, quin article. Se me va córrer. I escrivint a aquella carta, després, a l'última hora, me vaig adonar que, malgrat no guanyàs molt, a vegades sobre la llibreria. I després encara va coincidir que, doncs, ja començava a escriure un parell de narracions, sobretot m'interessava el teatre, supòsit, influït per Alexandre, no? I me vaig presentar a principis del 70 en la ciutat de Palma, que vaig guanyar, va ser el meu primer premi literari. I evidentment, a part de publicar sobres a l'Ajuntament de Palma, me van donar unes pessetes molt bones. I vaig dir, jo m'agrada escriure. Això, amb un premi, guany més diners que amb un parell de mesos a la llibreria. I doncs jo volia escriure, ja estava ficat dins el diari de Mallorca, i l'última hora. Me vaig anar a ficar-me més dins les narracions, el teatre, els articles de literatura en diaris, i me vaig trobar que m'anava bé. No és que tingués una talla de rei, és a dir, el que arribava a aconseguir en els articles en el diari i qualque premi literari, la paga del funcionari més o menys, no? Però el que passava és que m'agradava. Jo sempre que m'he posat a escriure, és a dir, el matí m'ha passat sense la nomenclatura. Jo deixava les nines al col·legi, tenen dues filles,
deixàvem reposar fins a migdia que els anava a cercar i me passava amb un segon tot el matí, no? I ja disfrutava la vida. I no era ric, no? Però podia anar cobrint gastos familiars i no trobava molt bé en la literatura. Miquel, tu saps que aquest no és el primer llibre que presentem junts, públicament. T'he ajudat a presentar molts, no tots els que has fet, perquè són incontables. Si no vaig errat, passen dels centenars que es publiquen. Jo vaig deixar de comptar en el cent. Va deixar de comptar el 100, o sigui que passa. Llavors, hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció i veig que sols parlar d'allò que tu anomenes la narrativa experimental. Has fet teatre, has fet poesia, has fet tot això que ja he anotat abans, però tu parles de narrativa experimental. Mos podries explicar què vols dir exactament amb una definició com aquesta? Narrativa experimental. Bé, podríem de fer una mica d'història. A Mallorca, fins que sorgeix la generació literària dels 70, en la qual podem englobar noms com Gain Capellán, Guillem Frontera, Toni Vidal Ferrando, Jaume Santandreu, que ha mort recentment, i una unió d'escriptors que van néixer de veres 40 i pico, no? I això s'ha definit dins l'acadèmia com a generació literària dels 70. Però i per què s'ha definit d'aquesta manera? Perquè són aquests anys que sorgeixen tots aquests escriptors que hi ha un canvi radical dins la literatura mallorquina. Pensava que fins a aquesta època que sortim tots aquests noms, la literatura mallorquina ha estat majoritàriament de capellans, Miquel Castellavera, Garan Rivet, terratinents, Maria Antònia Salvà, el mateix Miquel Costa i Llobera, però poca gent provinent de les classes populars, de la classe mitja, de pagesos, menestrals, poca gent fins als 70. És una narrativa conservadora, eminentment clerical, sovint vaticanista, amb escriptors que han participat a favor dels falangistes i de Franco a la Guerra Civil, i de cop i volta, cap als 70 surt tota aquesta gent, en Maria Antònia Oliver, Antònia Vicens, en Cesc Ensenyat. Bé, els noms és una llarga llista que romp dràsticament amb aquesta herència clerical reaccionària vaticanista. Se romp perquè, pensant d'una altra manera, són fills de classe popular, no són fills de milionaris, són fills d'una pagesia mitjana, com pot ser aquí la majoria de la pobla de pagesos mallorquins, sortint d'aquesta història. I molts d'aquests escriptors que he nomenat, Garan Capellán, Toni Vidal Ferrando i tant d'altres, són fills dels vençuts de la Guerra Civil. I nosaltres, que nostre, hem viscut, i a les cases d'aquests escriptors hem viscut la derrota dels pobles en camps de concentració, en persecucions, amb molts de problemes que ens fan diferents de terratinents i col·laboradors en el feixisme. Ara, quan dic col·laboradors en el feixisme, me refereixo concretament
concretament és l'únic escriptor no clerical de les Illes, que és el Llorenç Villalonga. Llorenç Villalonga, que va participar activament en el combat contra el català i contra la república, i contra el socialisme, i contra el Concili Vaticà II, que també va escriure. Aquest personatge és una creació perquè realment no hi havia novel·listes moderns, que no n'hi havia, llevat Blai Bonet, aquelles coses que feia per sentir. Però l'important d'aquesta generació i de Llorenç Villalonga és que només assistia ell, que era un enemic del català, va escriure molt d'articles contra el català. Pensava que els llibres ell no escrivia bé en català ni en castellà, són corregits. Els especialistes coneixen a través de la lectura d'una novel·la de Llorenç Villalonga, coneixen quin corrector ha fet la correcció de la novel·la. Els més coneguts són el professor Grimal, que va morir també recentment, en Jaume Vidal Alcover, són els principals correctors de la novel·la. Però per què sorgeix aquest únic personatge modern de la literatura mallorquina? Sorgeix per aquesta manca d'existència d'una novel·la moderna a Mallorca. En no haver aquesta abundor que ha hagut posteriorment, s'havia de crear com fos un personatge modern d'escriptor. Això va ser una obra feta per Maria Llompart, en Jaume Vilar Alcover, en Manuel Sánchez Gornet, uns personatges que el van ajudar a canviar de llengua, a corregir els seus llibres i a integrar-lo dins la cultura catalana, perquè no hi havia escriptors contemporanis ni escriptors moderns. Tot això canvia amb aquesta generació dels 70. I que més hi havia de preguntes, no? No sembla que has contestat el que havia demanat, en el sentit que m'interessava el que volia fer les narratives privades. Sí, me fa una petita nota. Aleshores, aquests joves de 20-25 anys que tenim pels 70 i pico volen incorporar una narrativa molt contagiada per la narrativa espanyola contemporània i moderna i sobretot la francesa als maig del 68, que això influeix molt dins la nostra concepció. Ara, el cine contemporani, sobretot el francès i l'italià, que mos indueix a un altre tipus d'escriure. Aleshores, per nosaltres, què vol dir? Que contesta la pregunta, l'experimental. Incloure totes les experiències espanyoles, catalanes, modernes, que fan referència a una altra forma d'escriure. Quina és l'altra forma d'escriure? Introduir temes tabú de la literatura mallorquina. Aquests temes tabú són el sexe, el turisme, la política, la destrucció de Mallorca, escolars que introduïm a fons. Per exemple, el meu primer premi de teatre a la ciutat de Palma dels anys 70 és un collage de diferents artistes, escriptors, un teatre també experimental com la narrativa. Se dona perquè un dels primers llibres de narrativa experimental que vaig publicar va ser La guerra just acaba de començar, que no va de la guerra civil, és una altra dèria que va venir a la ciutat de Manacor i que va publicar l'editorial Turmeda, que dirigia Antoni Serra i Nani Montanès.
en aquest llibre va tenir la desgràcia, o ja diria la sort, de ser segrestat per la brigada política del règim franquista. Recordeu que en temps de la dictadura franquista hi havia una policia específicament dedicada a la persecució de la literatura, el cine, el teatre, el recital, és a dir, tot passava per control de la brigada política social, que tenia un local, que és avui el govern civil, a una entrada que en aquell temps era el número 8 del carrer de la Soledat, que es trobava a Correus. Allà és on s'ordia tota la repressió cultural. Hi havia la meva ciutat de Manacor, va ser honorada amb un segrest del Tribunal de la República, amb una ordre dirigida a la policia política en què havia de ser retirat de la circulació immediatament d'aquell llibre que havia guanyat a la ciutat de Manacor. Tampoc eren tant, eren de 20 i pico d'anys. Només que vam sentir campanes d'aquests segrest, se va mobilitzar. Només se publicaven un parell de mil d'exemplars que pagava l'Ajuntament de Manacor, que tots els premis els editava l'Ajuntament de Manacor. Què vam fer? Abans que vengués a tocar el timbre la policia política, per entendre-nos la Gestapo d'aquell temps, van repartir el llibre entre tots els amics. I fins a 10 exemplars un, 10 exemplars un altre, 10 exemplars un altre, i fins i tot soldats després que fan la Mili Amorata, som a Barenburg, Barcelona, també ho van distribuir per Catalunya Principal. Aleshores, no tenia gent de poc, quasi m'he posat de rear jo mateix. Quan toca el timbre i ordre d'estrenar la República, molt dona i tot exemplar. Ja els vaig dir simplement resistir, no en té cap. No en té cap. I a part de no tenir cap, durant aquella època me va anar molt bé, perquè me tocaven el timbre per el carter i me duia 5 parts a revolts de llibres que havien venut a Barcelona. Aquest secret me va anar de primera. Com veig, en Miquel té moltes coses per contar-nos com a escriptor que és i que té tants de llibres publicats. Jo record que presentant-ne algun altre de llibre vaig sentir un comentari d'un que deia no hi ha cap bon escriptor que no sigui molt bon lector. Per escriure, un pot escriure sense llegir llibres mai. Però bé, escriure bé, per escriure bé, necessita haver llegit molt. És la primera vegada que vaig entrar en casa seva, i a Palma m'he quedat espantat, perquè me va obrir la porta, però estic contant de fa 40 anys. Vaig obrir la porta, me va obrir la porta, me fico per endins, a la dreta una estanteria de llibres, a l'esquerra una estanteria de llibres, a l'enfront una altra estanteria de llibres, i entro en una sala, i jo no diuen que hi havia milers de llibres, jo crec que eren, però molts. I la pregunta que li vaig fer és, tot això t'ho has llegit tu? Tot. I sí. I ho crec. Crec que s'ho va llegir perquè quan tu llegeixes el que ha publicat, veus que hi ha tanta influència d'altres escriptors que dius això ho han demanat, això ho han demanat. Mos podries dir tu, Miquel, quins són els escriptors que més t'han influït en la teva manera d'escriure, en la teva manera de comportar-te com a escriptor?
quins són els que més estan inscrits? Bé, faré una petita introducció a això que dius, Vera, i ja ho problema, perquè un pis de 90 i pico de metres que m'han ficar aquesta tracalada de llibre és problemàtic, perquè van arribar que no n'hi cabia. I en tenia en el fill de la meva dona també, que vivia de vora de nostra, que tenia quasi 2 pisos sencers. Fins i tot va arribar al punt de tenir tant de llibres i tal, que en Simó, que era l'altre regidor de cultura abans de Catalina, el dia que me va dir envia llibres a l'arxiu municipal que volen fer uns prestatges als escriptors de la Pobla, que per cert ja hi ha fet el Nin i altres d'aquí els altres, ens vam quedar. Sí, anàvem a portar llibres, vaig veure, em dic que me va dir en Simó, la celebració. I li vaig dir, vaig estar de vegades un mes allà cercant material, no sé quantes caixes vaig omplir i dic, salvats, se'n va tot el poble. Jo no sé si m'he ficat 4 o 5.000, però ara aquestes caixes, Nobel, que pobra dona, la feinada que li he donat, quan van fer tota la selecció de tots els 1.000 de llibres, vaig quedar espantat. Aquesta pobra dona, quin feinada li he donat, i encara no han acabat. Bé, però va ser una solució, perquè un camió sense la pobla va venir davant de l'entrada i no sé quantes temps van estar carregant caixes i caixes que tenen por. El problema d'aquesta solució que me va donar en Simó és que, com que ja som un escriptor pobre, no té les prestatgeries en llibres, que en tenen en rics. Llavors, les meves prestatgeries de vi, a la nord, estan obertes, no tanquen en vidres. Aleshores, hi ha un problema, és que tenim aquest llibre, la conservació i la neteja. No us podeu imaginar dins un pis, fins i tot tancat, la pols que entra i com els llibres acumulen pols i pols. I això s'ha de fer net, perquè no pot tenir allà una quantíssima pols. Jo me'n record, i la meva dona també ha fet feina, per això, enfilats a les escales, pedants, a vegades llibre per llibre, mils de llibres, llevar la pols, llevar les prestatges, matar els bitxos que surten, que serien els peixos que surten així a la seva paradís, una biblioteca que els peixos tots allà. Ara en tinc un parell de mils, però la majoria són els arxius municipals. Supos que per 5 anys poden inaugurar la biblioteca aquesta, que segons Nobel en poden valorar uns màxim 1.200, dels 4 o 5.000, i els altres, si són vius, Déu vol, mos tornarem. Si són vius, ara un any n'hi haurà 1.200, ara d'aquí una altra temporada n'hi haurà uns altres 1.200 i mos. A més, l'important d'aquest llibre és que seran digitalitzats i qualsevol persona no de la pobla del món, podrà saber què hi ha i anar a cercar el món. I malament no estiguin els prestatges de la se veurà per internet i podrà anar a dir, jo he vist aquest llibre per internet, m'ho deixat, no? I vaig quedar ben satisfet d'aquest llibre. Mira, Miquel, jo havia preparat una desena de preguntes.
Però me sembla que en tot el que m'has dit ja n'has contestat de ben 7 o 8. Em queden dues que te voldria fer. Dues. La primera, tu ja m'hauràs parlat de que t'has atorgat i has rebut molt de premis literaris al llarg de la teva extensa i intensa vida tan activa dins l'àmbit de la literatura. Mos podries explicar quin paper tenen els premis literaris en el teu ofici d'escriptor? Amb molt de gust, sí. És un poc problemàtic tot això dels premis literaris, perquè ara hi ha molt en aquests 50 anys el que era un premi literari tipus Ciutat de Palma, Ciutat de Barcelona, tal. Ara hi ha molt. És a dir, a una època quan ja començava a escriure i me presentaven els primers premis, ara no m'hi presento, perquè des que som funcionari de l'Estat, és a dir, jubilat, no tinc necessitat de cap un dels premis, no és que acabi molt de pensionista, però no tinc necessitat, i fa 12 o 13 anys que estic jubilat i que no m'he presentat ni me presentaré a cap premi més, no? Però ara me n'anà els premis, sí, els premis. Ha variat molt això, ha variat molt. A una època, que és que vols dir, fa 40 anys, fa 30 i tot, Simó, han xerrat de tu, avui. Han xerrat de tu, i de la idea genial que vas tenir, sense tu encara estaria enfilat a un prestatge fent-ne la polsa, i això m'ha salvat. Bé, aleshores per mirar variant. En aquell temps et podies presentar normalment sobre l'Uviaves, si hi havia sobre guanyava, si no, mira un altre, presentava un altre lloc. Amb una certa seguretat que no hi havia mangarrufes, i no passava preguntar-ho, guanyava la partida. Però a partir dels darrers 30-20 anys això ha canviat molt. Jo podria emplear la paraula corrupció per xerrar dels actuals premis literaris. I dic corrupció en el sentit, vos posaré un exemple. Avui en dia un premi literari jo he estat jurat de molts, de novel·la, poesia. Avui en dia això és la caça, no de l'autor, de l'editorial. Si tu en la ciutat de Palma, en la ciutat de València, ets una editorial amb influència en l'Ajuntament, col·loques en els 5 membres del jurat, col·loques 3 amics d'una editorial. 3 a 2 guanyarà sempre el que vulgui l'editorial. No el millor, el que vulgui l'editorial, que té els seus interessos, que a part de cobrar l'edició, l'editorial, a part de cobrar l'edició, el premi li pot servir per enlairar l'escriptor que l'editorial vulgui, Crec que s'entén una mica per on va aquesta corrupció literària estesa. Jo m'he trobat amb molt de jurats que he participat que han vengut els 5, jo entre ells, i ningú ha llegit els originals. Ningú ha llegit. Perquè els 3 de l'editorial ja saben a qui l'han de donar i no s'ha molestat a llegir els originals. No sé si vols situar en la corrupció que això significa, no? I això és generalitzat. A vegades xerrant amb Antoni Vidal Ferrando de literatura i de premis literaris sempre arribam a la mateixa conclusió. Toni, Miquel, ara no guanyaríem cap. Ara no guanyaríem cap. I sí, tens raó. Ara no guanyaríem cap perquè primer van els endogats,
els amics de l'editorial i tal. Ja sense entrar ni vull xerrar de el tema que tots podeu imaginar de la llit. Com a ser artistes de Hollywood, primer fan la pel·lícula o guanyen el premi i han anat a la lluita diplomata. Això vos farà una mica idea de com està ara, avui en dia, de corrupte, molts de premis. Miquel, te faig la darrera pregunta i és una pregunta que m'ha volgut avui, perquè estava mirant per la tele i escoltava que les proves de selectivitat de la universitat explicava una professora de l'IB sobre l'ús que en fan els joves, també joves universitaris, d'això que en diuen intel·ligència artificial. Intel·ligència artificial poden fer llibres, és a dir, les xarxes GPT o la xinesa, escriu-me 200 pàgines sobre la moda i tot això. I llavors, la pregunta seria aquesta, Miquel. Aquí tu i jo ja som vells, som pensionistes, tenim 60, 70, 80, però aquí veig que hi ha gent bastant més jove que nosaltres. I a de fora han vist aquestes generacions joves d'infantors de 4, 5, 6, 10, 8 anys que circulen. La meva pregunta seria: què recomanaries tu a les generacions més joves que vulguin dedicar-se a cultivar l'art d'escriure pel seu compte? Insistim molt en això, pel seu compte, no copiant d'això que en diuen intel·ligència artificial, que crec que no és tan intel·ligent com el volen fer creure i que és molt més artificial del que sembla. Dic que no crec que sigui tan intel·ligent perquè simplement se limita a replegar el que ja ha estat publicat, però no distingeix ni la qualitat, ni distingeix la veracitat, si és vera o no és vera, ni distingeix l'originalitat, és a dir, d'on prové la primera que està repetint. Llavors, la meva pregunta és això: què recomanaries tu a la gent més jove que nosaltres, que se vol dedicar a escriure pel seu compte, no copiant el llibre? Bé, cal dir que això de la intel·ligència artificial ja m'agafa un poc lluny, perquè encara de vegades escric amb una màquina que tenc, que va ser l'Aula, que és el poble que encara tenc la màquina d'escriure amb l'Olivetti d'aquella pel·lícula, encara per jugar, encara no he dit en això. I l'internet i el Google i tot això me va bé, encara ric manejar un poc, però la intel·ligència artificial me desborda. Reconec que som d'una generació antiga, en tu dius, 78 anys i tu no te vull dir... 80 de fet. No, un jove sempre de preferit. Però jo m'agafa de tota manera l'altre dia que me va fer un parell de proves perquè veiés el que era, vaig quedar corromat. Aquest amic, que és especialista en això d'internet, diu: veuràs, no importa que triguis tanta feina. I me va fer una prova i me diu: ara, com si haguéssim de presentar un poemari en la ciutat de Palma de Poesia. Ara jo pinjaré aquí, i va pinxar, i va connectar, i no sé què putes va fer, i de cop i volta me surten 30 pàgines de poesia en català
tan bones que no sabia si eren espriu, el rosselló porce, el rosselló pan, allò era una cosa preciosa. Però, com era tot, no has d'espoliar, ni fixar, ni fer feina, ni res. Es pitjava tot, jo es pagava de cosa. I després va dir, ara en farem una altra. I la Colanzo havia fet també aquest periodista, Climent Picornell, que escriu a l'última hora, també va fer. I va dir, una crítica a una ressenya damunt l'editor, no? Pim, pitja un botó i surt un article preciós, parlant de la seva vida, la seva obra, és a dir, com si tu allò ho haguessin fet, l'article, però va ser un segon. Jo estic desbordat perquè això avança. Jo ja no recomano Joves, jo recomano el que tu has dit abans. Escriure requereix molta lectura, molta pràctica. No desanimar-se mai si concursen en un concurs literari i no ho guanyes. No vol dir res, perquè sovint, malgrat que aquell premi no estigui controlat ni sigui corrupte, els jurats poden guardar el pitjor i deixar de banda el millor, perquè en art tots som gustos i l'estètica no té fronteres i aleshores que estudiïn, que llegeixin, que escriguin i una cosa que m'ha costat molt entendre i ara ja ho ric entendre quan ja mos queda poc temps, almenys ja hem arribat a la frontera de l'abisme final, no? Una cosa que han de fer molt especialment, a part de llegir, escriure, no implicar-se massa en activitats extraliteràries. La nostra generació, per sort, per desgràcia, per bé o per mal, mos vam implicar molt en la lluita política contra la dictadura. I Botxerra, entenc Franco, ha estat a la presó, jo militava a l'organització d'Esquerra Comunista, posteriorment en el PCR, i ara no militen allà, però un suport en aquells joves més preparats. Però que s'impliquin lo necessari, no vol dir que no hagin d'estar a primera línia en la lluita escolar, en la lluita per feminisme, en la lluita per un món més just i solidari, però quan repàs coses que he fet, has de dir, Déu meu, les hores perdudes, pot ser inútilment al llarg de la vida. L'escriptor ha de llegir, estar en el seu poble i escriure. Vius en tot el que hem fet a l'exterior, perquè hem perdut temps per formar-nos, per escriure, per fer moltes coses que hauríem pogut fer. Molt bé, Miquel, per mi, molt bé. Si hi hagués qualcú que volgués fer qualque pregunta de Miquel, jo n'hi he fet les que li he fet, si qualcú vol fer cap, que s'hi sumar i dir jo li vull demanar, per exemple, això. Ni en Simó no li vol demanar. Moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per haver acompanyat en Miquel, moltes gràcies per acollir aquest llibre seu. És un llibre que, quan el llegiu, veureu que vos agrada. Són una sèrie de relats, una sèrie de capítols, allà on en Miquel no tant lamenta i se queixa d'estar tot sol, com podria aparèixer el títol,
sinó que descriu una situació. La situació de l'humanitat que vivim en una època molt convulsa, en una època molt estranya, en una època que ningú no sap mai demà què pot passar, ni aquí, ni allà de sant. I llavors, enmig d'aquest món, qui no se sent tot solet, desemparat, sense saber què? Llavors penso que reflecteix molt el que passam tots els humans d'aquest segle XXI damunt d'aquest planeta. Moltes gràcies a tots. Una pregunta, digues. Bé, nosaltres, amics Cecil, per aquesta presentació l'acompanyament com a tu. Ara que abans la presentació d'aquesta diària d'un home sol, volia donar una tercera bona, Miquel. Té molta gana de llegir-lo, perquè es dit un com sempre amb un llenguatge clar i directe, com heu dit, s'ha transportant-nos a diversos indrets de la nostra terra. I també aquells espais més interiors, més íntims, que molt fan reflexionar, com és el cas d'aquest ciutadà de Palma, que viu capficat en un món ple de guerres, que molt utilitzen a tots, aquestes guerres. Gràcies per compartir la teva obra amb nosaltres. Estic segur que és una nova paraula, univers narratiu de més de 100 llibres. Enhorabona, moltes gràcies i fins a la propera. Ansies primavera, estiu, hivern o tardor, sempre serà primera la llum, la claror. Ansies primavera, estiu, hivern